avui ens hem reunit aquí, ens hem concentrat per poder reivindicar que es negociï un conveni digne en el conveni del comerç textil, perquè este, ara mateix està bloquejat. Vam tenir l'altre dia un TLC i fins i tot la patronal es va a negar ni tan sols a escoltar la proposta que tenia de mediació el Tribunal Laboral de Catalunya. Bé, situar l'èxit de les mobilitzacions fins a aquest moment, cridar també la gent a la mobilització de la manifestació a la tarda. Ara al matí hem estat mobilitzats els sectors amb problemes, a la tarda és pel conjunt de treballadors i treballadores. A la gent l'ultraactivitat no se li acaba uns quants el 7 de juliol i a la resta res, sinó que tothom entre aquest any i l'any que ve es pot quedar sense conveni col·lectiu. Ultraactivitat vol dir que passem del salari que tinguem a 645 euros, que és el salari mínim interprofessional. I per això la gent ha de ser conscient que això s'ha de poder aturar. Al mateix temps, que sempre tenim la patronal catalana i la Generalitat de Catalunya que van parlant de les virtualitats i de les bondats del diàleg català, doncs s'està demostrant que la Generalitat i la patronal catalana van de braceta en aquest cas. Perquè el que hem fet fins ara és bloquejar la negociació col·lectiva a la patronal i la Generalitat no fer res perquè es desbloqueix. Nosaltres des de la Federació del Metall i la Construcció fem una valoració molt positiva perquè estem convençuts que si no haguéssim posat la convocatòria de vaga no haguéssim arribat a l'acord que vam assolir el divendres a última hora. Nosaltres el que hem pogut assegurar és que els metal·lúrgics i que les metal·lúrgiques de Catalunya ens dotem d'un període de 3 anys durant el qual li donarem forma al conveni autonòmic del metall de Catalunya, ens traiem la pressió de l'ultraactivitat fins al gener del 2016 i ara durant aquests 3 anys el que farem és repartir les matèries, quines matèries quedaran a l'àmbit provincial i quines matèries quedaran a l'àmbit autonòmic. Doncs des de molt bon matí estem informant a tots els transportistes doncs, la situació que se'ns apropa si no som capaços de tancar un acord després de 2 anys i mig de conflicte, després de 2 anys i mig d'intentar tancar un conveni col·lectiu amb una posició de la patronal doncs d'obstrucció permanent, buscant la data del dia 7 de juliol perquè ens quedem sense ultraactivitat del conveni col·lectiu. Ha estat una participació important, molt important a la província de Tarragona, ratllant el 90%, molt important també a Barcelona amb un 80% de participació i amb molta participació, sobretot, en els piquets de companys delegats de les diferents empreses que han tingut oportunitat doncs, d'anar explicant als transportistes la situació que hi ha. Estem aquí en lluita perquè volem defensar els convenis. Els convenis del lleure, amb el nostre sector, el TIC i consultories. No podem acceptar que convenis que han tardat molts anys en arribar al punt en què estan, ara, per una decisió de la reforma laboral, decaiguin tots i passi tots els treballadors a tenir l'aplicació de l'estatut del treballador. Per tant, estem aquí en lluita i estarem fins que no aconseguim els convenis per tots els treballadors.